5 establiments de Malgrat, els hotels Tropic Park, Cartago Nova, Maripins i Sorra Daurada i el comerç Morgans ja tenen el certificat de qualitat turística SICTET, que atorga el Ministeri de Turisme si es compleixen una sèrie de paràmetres de qualitat pel que fa a la gestió del negoci, les condicions del local i l'atenció als clients. Pels que encara no el tenen, s'ha organitzat una xerrada informativa sobre els avantatges d'aconseguir-lo aquest dimecres al matí a la capella de l'antic Hospital de Malgrat. Ha anat a càrrec de tècniques de la Cambra de Comerç de Barcelona, que en conveni amb el Ministeri s'encarreguen d'assessorar tots els propietaris en les accions a seguir per tal d'obtenir el certificat. Pot ajudar a treballar, a prendre decisions per portar un altre tipus de clients. Això no és un canvi, aquest canvi no pot ser màgic d'avui per demà, però sí és una estratègia per començar a treballar tots plegats per portar un altre tipus de clients. És a dir, és allò que he comentat abans, no? Això el que ajuda és a que tots plegats la gent vingui aquí i nosaltres podem segmentar o dirigir-nos millor a aquell client que volem que vingui. Han assistit a l'acte els propietaris de 2 càmpings, de 2 hotels, 2 restaurants i 2 associacions de comerciants. Aquest model de qualitat els obligaria a respectar escrupolosament les normes urbanístiques, adaptar els locals als estàndards europeus, a tenir plans d'emergència o a complir estrictament la regulació pel que fa a contractes laborals i gestió administrativa del negoci. A veure quines eines se posen quan nosaltres anem a complir una normativa que té un cost, si no econòmic, bastant elevat, encara que sigui només de perdre el temps i estudiar el que és això, quan al costat tenim un foràneo que ve de fora, que no dona llocs de treball a la gent d'aquí i ens fa la competència, com puc dir, venent a una Coca-Cola a €1. Llavors nosaltres ens trobem que després de pagar uns lloguers elevats, tinguem un turisme que cada vegada és més dolent i tinguem una competència deslleial, estem quedant 4 de la població que estem desplaçats per aquesta situació, que ve un emigrant, se posa al costat, complirà o no complirà la normativa, però ens fa una competència que, ara fan complir unes normatives que per als serveis que tenim uns serveis mínims. Es pot anar al passeig marítim, que està molt brut, molt deixat. Per què? Som nosaltres els que en portim? Sí, però paguem uns impostos perquè es tingui net, almenys. També han assistit a la xerrada representants de diferents departaments de l'Ajuntament, que ara començarà el procés per obtenir aquest distintiu de qualitat. Per poder-hi optar calen molts canvis, com que la policia domini idiomes per atendre correctament els turistes, que l'oficina de turisme obri en temporada alta un mínim de 8 hores cada dia, també els diumenges, o que es tinguin en bones condicions els carrers, els serveis i les àrees públiques o el mobiliari urbà. La intenció del consistori és que tot el que té a veure amb el turisme vagi obtenint aquest certificat. Per això també caldrà una remodelació total de la zona del passeig. Una de les àrees en què l'Ajuntament més haurà de treballar si vol complir aquests estàndards de qualitat és la d'esports. Calen més i millors instal·lacions, esdeveniments i activitats esportives on hi puguin participar els turistes.